Benvinguts i benvingudes a Pilates amb Isabel. Aquesta és la primera lliçó. Senta't en una cadira o en un taburet. La Llorinda ens ho fa sobre del piano, però per als altres potser és més fàcil en una cadira. Senta't amb els peus a terra plans i la mirada al davant. Tanca els ulls, busca comoditat i observa. Estàs sentada d'una manera fàcil? Et resulta difícil? Quanta atenció necessites per estar sentat o sentada? Estàs sentada apoyant-te a les cuixes o al cul o als isquions, que són els ossets del cul? Porta l'atenció a la columna vertebral. Hi ha una ambulància per aquí, però no passa res. Porta l'atenció a la columna vertebral, com és de llarga. Els ombros, les espatlles, estan penjant. Amb el teu cos pengen al davant de manera que notes el pit amagat o pengen enrere de manera que notes l'esquena amagada. Portes el cap al mig dels ombros o més cap al davant. Intenta ara averiguar a on estan els isquions, els ossets del cul. Fica les mans al darrere, porta la mirada endavant, inclina la pelvis al davant i al darrere de les mans. Llavors notaràs els isquions, potser fa mal a les mans, no passa res. Pots soltar les mans i ja els has localitzat. Porta el pes als isquions. Les plantes dels peus planes al terra i la mirada al davant. Inclina la pelvis de manera que el pes vagi a darrere dels isquions d'una manera fàcil i torna amb el pes als isquions molt a poc, a càmera lenta. Quan trobis que el pes està sobre dels isquions, solta, tensió. Deixa anar una mica de tensió i torna a fer-ho. Porta el pes a darrere dels isquions d'una manera fàcil i torna poquet a poquet a càmera lenta. Intenta fer el moviment suau. Quan estiguis als isquions, solta atenció. Mirada endavant, peus plans a terra i repeteix. Porta el pes a darrere dels isquions i queda't aquí. Pots soltar tensió en aquesta posició, amb el pes a darrere, amb els peus a terra i la mirada endavant. Torna poquet a poquet, porta el pes als ossets del cul i descansa. Ara farem el mateix, però al revés. Portaràs el pes al davant dels isquions, de manera que t'apoyaràs més a les cames. Fes això d'una manera fàcil i suau i torna molt a poc. Porta el pes als isquions, apoya't als isquions i deixa anar la tensió que siguis capaç de deixar anar en aquest moment. El que puguis soltar ara, ho soltes. I tornes una altra vegada endavant, porta el pes a sobre de les cames, inclina la pelvis endavant i poquet a poquet, molt poquet a poquet, a càmera lenta, portes el pes als isquions i soltes tensió. Afluixa. Aguanta la mirada endavant. Una altra vegada, porta el pes endavant i queda't endavant. Ha de ser una posició fàcil, no t'ha de fer mal.
Solta atenció aguantant aquesta posició, amb la mirada endavant, amb els ombros fluixos, i torna poquet a poquet. Com és a poc, millor. Nota el pes als isquions, als ossets del cul i afluixa. Aguanta el pes als isquions. Imagina't que tens esponges entre les orelles i els ombros. Esponges plenes d'aigua. Porta els ombros o les espatlles fins a les orelles i intenta escórrer les esponges fins que no quedi gens d'aigua. I poquet a poquet, a càmera lenta, les vas omplint. Vas deixant que els ombros caiguin i omples les esponges una altra vegada. Aguanta la mirada endavant, aguanta el pes als isquions, els peus plans a terra. Solta tensió i repeteix. Les espatlles cap a les orelles, escorre tota l'aigua que puguis i poquet a poquet ho omples d'aigua nova. A càmera lenta. Nota com els poros de l'esponja es van plenant. Deixa anar atenció a la resta del cos. Apoya't als isquions i deixa'm veure que realment les esponges estan plenes d'aigua. Demostra-m'ho. Amb les esponges plenes d'aigua, porta els colzes contra el cos i les mans mirant cap al sostre. Amb els colzes contra el cos, gira els braços, els avantbraços i les mans cap a fora i poquet a poquet una altra vegada cap endavant. A veure si pots fer això com la Yorinda, amb les esponges plenes d'aigua, amb el pes als isquions, amb la mirada al davant. Si pots fer això, notaràs que les escàpules o les aletes s'ajunten. Quan les mans van enrere, s'ajunten les escàpules. Imagina't que tens un llimó, una llimona entre les aletes o les escàpules i que apretes la llimona cada vegada que obres els braços. Comprova que estàs apretant una llimona a la teua fantasia. Molt bé. Estan les esponges plenes d'aigua, el pes als isquions. Fica les mans una altra vegada a sobre de les cuixes i deixa anar tota la tensió que puguis deixar en aquest moment. Fes una altra vegada la inclinació pèlvica. Endavant i enrere, es diu avantversió i retroversió. Intenta fer-la suau i sobretot fàcil. Fes un moviment petit i agradable. Comprova que pots inclinar la pelvis a davant i a darrere sense gaire esforç, amb poca tensió. Queda't una altra vegada al mig, apoyant els isquions i tanca els ulls. Observa què és el que ha canviat. Com estàs assentat o assentada ara? T'és fàcil? T'és difícil? T'apoyes a les cames, als isquions o al darrere? Comprova quanta tensió tens a la pelvis, a la panxa, a l'esquena. Com és de llarga la teva columna vertebral? Les espatlles estan caigudes cap endavant o cap enrere?
Notes el pit o l'esquena més oberts o més tancats? On portes el cap? A sobre dels ombros o més cap al davant? Comprova la diferència i això és la primera classe. Els reptes. Repeteix aquesta classe quasi cada dia durant un mes. Així estaràs preparat per al proper repte. D'aquí un mes, un altre exercici. Gràcies, Yorinda. Gràcies, Sander. Gràcies a tots.